perdre el temps. Però també hi ha bones formes de fer proves independents, de fer bons estudis. Per exemple, hi ha una senyal que es va rebre fa molts anys que es diu Little Green Men, bueno, li van posar aquest nom, i van ser uns investigadors, uns radioastrònoms, que van detectar una senyal molt regular i molt potent, extremadament potent. Era capaç de ser per moments més potent que tota la galàxia, que la llum que rebien de tota una galàxia. Per moments rebien més energia d'un sol punt que de tota una galàxia. Era increïble, ostres, això no podia ser natural, havia de ser un fenomen artificial, havia de ser d'una altra intel·ligència. I a més era extremadament regular, fins a la milionèsima de segon es repetia, pum, pum, pum. Què passa? Que si fas proves independents arribes a la conclusió de que, sí, el que van descobrir aquests investigadors va ser que existeix un fenomen astronòmic, un objecte astronòmic que es diu púlsar. Els púlsars tenen aquest nom perquè són com és una estrella de neutrons, és petita, però té dos feixos d'energia molt grans, molt potents, i dona voltes molt ràpid. Dona voltes tan ràpid com això que escoltarem ara. Bueno, ja no sé ni on tinc. Aquí. Dona voltes tan ràpid com això. Bueno, no, això és ralentitzar. Perdó, he posat un altre vídeo. Això és ralentitzar. Cada cop que el feix de llum passa per nosaltres, sortem a tu. D'acord? Però un púlsar normal és això. Un dels normalets. Ja que va molt més ràpid. Vull dir, això existeix a l'univers, existeix a la natura, i ho hem descobert. I com vam poder diferenciar en que... Perquè tothom hagués pensat, ostres, això té molt de pinta d'una senyal artificial, com pot ser tan regular? En la naturalesa no hi ha res tan regular. Doncs sí, sí que hi ha. I com ho van saber? Van extendre les proves, van contactar amb altres centres d'investigació, tots van arribar a la mateixa conclusió. Algú ha vist la pel·li Contact? Sí. De Jodie Foster i tal. Hi ha un moment molt interessant en aquella pel·li, bueno, molts. Hi ha un moment on la Jodie Foster, quan rep la senyal, una de les primeres coses que fa, a part de captar-la i gravar-la i no sé què, és contactar amb un altre radiotelescopi i dir-li: ei, fixeu-vos quan el torna a mirar, fixeu-vos en aquest moment. Contacta per webcam i li diu: ei, estàs captant això? Diu: sí. I des d'on tu captes? No li diu que ho està rebent d'una estrella que es diu Vega. Diu: des d'on tu captes? I l'altre diu: a veure, que te confirmo, no sé què. Ostres, de Vega. Vale, confirmada. Pum. Això són proves independents. Cadascú ho fa per la seva banda i tots arribem a la mateixa conclusió. Pues siempre sale de la presentación. Quatre. Encaixa aquesta afirmació que ens fan en la manera en què coneixem o amb l'experiència que tenim del món? No som tontos, cap de nosaltres és tontos. Tots tenim experiència en la vida, coneixem com funciona tot. Quan rebeu els típics emails aquells de: ostres, tu tío desconocido está en Nigeria y te ha dado una herencia de 20 millones de euros, pero tienes solo, es bien que fácil, solo tienes que darme tu número de cuenta y el password, no sé què, i jo te lo ingreso. Això ningú s'ho creu, perquè no, sisplau, en comparació amb el món que coneixem, això és impossible. Qui es creu això? Tenim suficients coneixements del món com per saber que això no passaria mai. Però quan, per exemple, ens ve algú i ens diu les piràmides d'Egipte, el misteri de les piràmides d'Egipte, com podien fer-ho això? És impossible. Al tanto, per què és impossible? Tenim molta tendència a menysprear el que vam fer els nostres avantpassats. Molta tendència a fer-me això. Per cert, espera, tallo. Qui creu que vam anar a la Lluna? Qui creu que sí vam anar a la Lluna? I qui creu que no vam arribar a la Lluna? Aixequeu braços, sisplau. Va, animeu-vos, home. Hi ha molts que no heu aixecat res, eh? Vale, va. Val, continuem això de les piràmides. Vale, demà, tio. Les piràmides d'Egipte no tenen més misteri, les piràmides d'Egipte no tenen més misteri que el que se'ls vol vendre. Està documentadíssim, s'han trobat documents de com les construïn i tal. I és més, cada cop que hi ha una construcció a la Terra, en el planeta, alguna civilització que fa una construcció, s'han trobat restes de materials, d'habitatges de la gent que treballava allà, etc. I a les piràmides, òbviament, no han trobat. Hi havia historiadors, cronistes, i ho van documentar, com estan construïdes, com es van fer, el temps que van trigar. Penseu que eren esclaus, mal pagats, però eren esclaus.
vivien sota un tirà, el faraó, tenien temps lliure, no plovia mai i segles per davant per construir-ho. I era tot a base de pedra. I és més, penseu una altra cosa. Hagués sigut més estrany si en lloc de fer una piràmide haguessin fet un quadre. Perquè no tenien lleis de la gravetat ni res d'això per poder entendre doncs, com suportar coses sense suficients vigues i coses així. Però una piràmide és la construcció més senzilla que existeix. Què és el primer que fa un nadó o un nen a la platja? Quan es posa amb la sorra, apila la sorra, allò té forma de piràmide. O un nen amb la joguina, la sapila i té forma de piràmide. Però és més, inclús, hi ha avantpassats de les piràmides, hi ha les mastabes, a Mèxic, per exemple, que són piràmides escalonades. Vull dir, hi ha un procés, és la construcció més senzilla, una base ampla baix i cada, la de dalt una mica més estreta, i la de dalt una mica més estreta, i la de dalt una mica més estreta. I per fer això, pràcticament no necessites conèixer més de física. Vull dir, és relativament senzill fer unes piràmides. Òbviament contextualitzat en la seva època, doncs era més complexa, però és la construcció més senzilla. Ningú va fer un rascacer o un bloc de pisos de 5 plantes com a mínim. Per què? Perquè ja necessitaven aquí lleis de la física, necessitaven la gravetat, necessitaven mecànica, etc. 5. Ha tractat algú de refutar aquesta afirmació que es poden fer, que es pot fer aquest amic nostre? O simplement l'ha tirat i ja està? Vull dir, tu tens una idea genial, no? I tens moltes evidències i dius ostres, mira, tinc una idea revolucionària, tu, tinc això, molt bé. Però has buscat també les proves que poden anar en contra teva? I això també és una altra de les grandeses de la ciència, que quan presenta una nova teoria o una nova hipòtesi, també presenta el que li pot anar en contra, el qual és molt humil i és molt ètic. Això no ho veureu mai amb omnis, amb fantasmes, amb teràpies i tal, perquè mai troben res que vagi en contra seu. Fixeu-vos-hi la pròxima vegada que ho veieu. Sempre hem de pensar, davant d'una afirmació sorprenent, quina altra cosa del que coneixem per la nostra experiència de vida pot explicar-ho. Què és més probable? Que un fantasma existeixi amb les implicacions que té, que significa que hi ha una vida més enllà de la mort, que significa que l'energia es pot materialitzar, que significa que aquella energia que es pot materialitzar pot parlar, que els records queden amagatzemats en algun lloc perquè quan marxes de, i no és el cervell, perquè quan marxes del teu cos encara continues tenint aquests records, que pots viatjar per molts llocs per arribar a veure la teva família i tal, o que simplement pugui ser una al·lucinació. Què és més probable? 6. Fins a on condueix l'evidència predominant? Quan algú ens fa una afirmació hem de pensar, vale, jo t'escolto, però les evidències predominants quines són? Per exemple, el creacionisme és un tema molt, molt de moda. Bueno, molt de moda no, aquí no gaire per sort, però als Estats Units i coses així està molt de moda, fins al punt de que, per exemple, no recordo quin estat dels Estats Units, es va obligar un col·legi a que expliquessin que el número pi, que és 3,14, tots ho sabem, doncs en lloc de ser 3,14 fos 3. Per què? Perquè allà són molt conservadors i van extreure de la Bíblia que el número pi valia 3. Això, el creacionisme, diuen que el món es va crear en 7 dies, que bueno, tot el que sabeu de la Bíblia, que primer va ser el cel i la terra, que no sé què, que no sé quan. I ara ho han arreglat una mica i li diuen disseny intel·ligent. Res, és màrqueting pur i dur. I què passa? Aquesta gent quan parles amb ells et diuen però no m'has trobat, no m'has trobat l'avantpassat entre l'ull que tenen els humans i l'ull que hi havia abans, no sé què. Aquí hi ha un espai buit que no sabem d'on surt. Clar, però i tota la resta d'evidències que tenim no les tens en compte? Ja, però és que tampoc m'has explicat la cua que tenen els espermatozoides o altres bacteris que es diuen flagel. És tan, si ho mires microscòpicament, és tan perfecte, té tants engranatges tan perfectes que no pot ser que hagi sorgit per atzar i per evolució i tal. I no tens un fòssil o un estudi intermig que m'expliqui la transició d'una espècie fins a aquesta que té aquesta cua tan perfecta i tal. Ja, però has vist les transicions anteriors per el que tenim? Vull dir, es basen en només uns petits errors que encara no sabem per poder defensar tota la resta. I per exemple, un tema molt, un argument molt clàssic és aquest que diuen sempre, com pots explicar que l'ull tan perfecte que és, hagi sortit el no-res. Primer que no és perfecte, tenim molts punts secs, poc que feu així amb la mà i aneu girant, arriba un moment que no està per darrere, arriba un moment per aquí que no el veieu, el dic. Té punts secs. Vas a baixar una mica el braç, tio. Llavors, hi ha molts fòssils transicionals de l'ull, vull dir, se sap que primer l'ull és un sistema de percepció que primer captava si hi havia llum o no, després va començar a captar colors, després podia enfocar una mica, després una mica més, després a sobre es podia moure, després tenia una protecció a les pestanyes, etc. Vull dir, hi ha moltes parts transicionals que podem estudiar. Perquè ens falti una, no tira enrere tota la teoria. Aquí tenia un vídeo de Padre Família, però... El que passa és que YouTube l'ha tirat enrere, bueno,
Bueno, que l'altre... Hi ha un vídeo de Pare Família que us passaré ara, que parla del creacionisme i l'evolució, fa una comparació. El que passa que es veu una mica malament, perquè YouTube, si el penges tal qual, si penges tal qual el vídeo aquest de Pare Família, YouTube te'l treu. Llavors aquest, va haver un usuari que va canviar els colors i sembla ser que YouTube no ho ha enviat, així, però bueno. Adiós. Todo empezó con el Big Bang. Era sábado y Dios y su compañero de cuarto, Chas, echaban un pulso. ¡Vas a perder, chaval! ¡Tío, qué asqueroso! ¡Sí, he vuelto a ganar! ¡Espera, espera, aquí viene otro! ¡Dame el mechero! Entonces empezaron millones de años de evolución. Pero el estado de Kansas me obliga a presentar la alternativa de la Iglesia a la teoría de la evolución. No es coña, en Estados Unidos eso está muy, muy de moda, incluso ya el Museo del Creacionismo. Vale, punt 7. Aquesta persona que ens fa afirmacions extraordinàries està treballant amb les lleis ètiques o professionals de la ciència, vull dir, es basa en la lògica, en la raó, es basa en les evidències. Aquesta persona està fent afirmacions basant-se en un mètode ben fonamentat o en un mètode que s'ha inventat ell. Això, tenim un cas molt clàssic sobre això, és els OVNIs i el projecte SETI. Algú sap què és el projecte SETI? No, va. El projecte SETI és un projecte per cercar via extraterrestre, però és un projecte científic, real. I és més, tots hi podem col·laborar. Tenen un salvapantalles, un programa que te'l descarregues i ells reben tantes senyals que amb els mitjans que tenen els és impossible analitzar-les. I què fan? Les distribueixen per tots els ordinadors que tinguin aquest salvapantalles. És a dir, vosaltres podeu instal·lar-vos un salvapantalles i en els moments que no utilitza l'ordinador estarà analitzant senyals de l'espai i qui sap, podeu ser vosaltres qui trobi vida. Això és una forma de treballar amb ciència, vull dir, busquen coses, troben una senyal que s'hi sembla, comprovem-ho bé, que no, la refutem, seguim buscant, no tenim l'ànsia de trobar-ho, sinó volem buscar simplement. I van buscant coses que no està bé, ho passo d'ell i continuo buscant. Però això és contra la ciència. En canvi, algú ha vist un ufòleg demanar perdó mai? Ai, m'he equivocat, tiro enrere i torno a mirar-me el panorama. No, tots deuen una llum, ja està, ovni, escriu un libro i faig un documental. Ja està. Ostres, veu un fantasma, pum, foto, con un chaleco i una brújula, perquè sembla que fa més d'investigador, i pam, libro i documental. No, mai cap ha dit, ostres, m'he equivocat, no era el que jo pensava. Clar, bueno, no tan sols aquesta gent. Algú ha vist mai un polític demanar perdó? O un religiós? Bueno, un polític, no contra el rei, perquè el rei sí, no volverà a passar, i però bueno, està més escrit que... Però mai, en canvi, en ciència sí hi ha molts cops que s'ha dit, ei, estàvem equivocats, tornarem a retractar-nos, tirem enrere i farem un parell de pas enrere, partint de més perspectiva i tornar a caminar endavant. 8. Aquesta és molt important. Està aquesta persona que es fa afirmacions proporcionant-nos evidències positives. I què vol dir això? Vol dir que quan algú presenta una prova, abans de parlar tant a Juan Pablo, el pes de la prova, l'obligació de donar la prova està en qui fa l'afirmació, no en els que escoltem. És a dir, si tu em dius, com deia ell, he vist un fantasma, demostra-me que no és veritat. No, et correspon a tu demostrant-me que sí l'has vist i que jo és un fantasma, perquè jo no dubto que l'hagis vist. Ara, que sigui un fantasma, això ja sí que necessito proves. Pot ser que l'hagis vist i sigui una al·lucinació, o sugestió, o etc. Llavors, les evidències positives són evidències en favor d'aquella afirmació, no en contra, perquè hi ha molta gent que diu, no sé si he posat cap exemple aquí, però típic, sí, conspiracions. No, és que les torres bessones van ser demolides pels Estats Units i no sé què, no sé què, quan... Demostra que no és cert. Això, no...